Tinc 24 anys, sóc monitor de menjador i també d'entrenador de natació i en el meu temps lliure m'agrada anar a córrer, sobretot nedar i també m'agrada molt escriure. I què és el que més t'agrada d'escriure? Doncs que sóc capaç d'evadir-me de tot el que m'envolta, em fa sentir lliure, em concentro en les meves coses. Normalment sobre què sols escriure? Sentiments, històries d'amor, també les crítiques que hi ha en aquest món i la societat en la qual vivim. A quins llocs acostumes a anar per escriure? Tens algun lloc en especial o...? Escric a casa, també a la terrassa, mirant els paisatges. També me'n vaig a la muntanya o al costat del riu. T'he portat en aquest lloc, en aquest restaurant, actualment, perquè és la Casa Fontcoberta i antigament havia estat la casa de Maria Àngels Anglada, de l'escriptora. En un fragment que jo he escollit de l'obra de No em dic Laura, parla de que aquesta casa i aquesta habitació en concret pels frescos del Vigatà l'inspiraven molt a l'hora d'escriure. T'agrada aquesta casa? Creus que seria un bon lloc per escriure? Sí, penso que és un lloc molt acollidor, m'agraden molt les seves parets també i els frescos que l'envolten i crec que seria un lloc molt adequat per escriure. M'ha agradat molt que em portessis aquí i moltes gràcies per tot. Ja escrivia versos i sentia l'atracció dels llocs apartats i emboscats, on em semblava que podia evitar alguna mena de misteri. La casa Fontcoberta, on vivíem, molt gran i plena de racons i d'escales, m'hi ajudava. Així